Darrere ja no resta més que el teixit somort de les gàbies. I en preu de càstig s'escondeixen els qui no poden sortir, els qui no poden sortir de les conilleres d'acer, d'acer, d'acer. El carrer de les grans balconades no és un oceà. No cregues en l'aigua que els teus ulls no hi veuen. Hi havia dies que descobríem galeries claustrals per practicar el pas dels vençuts i remugàvem entre la ferralla com els captaires. Els anuncis ho diuen. No hi ha temps, no hi ha temps, no hi ha temps, no n'hi ha prou temps, no n'hi ha prou temps, no n'hi ha prou temps, no n'hi ha temps, no n'hi ha prou temps. I encara que aquells tors és una bastida d'eixides precipitades, precipitades, precipitades. De res no ens servirà ja córrer, o pensar que amb molta pressa els segons fan marxa enrere. Sempre sabràs que per més que coincidisca el senyal, no és la dona dels genolls de marbre blanc, no és la dona, no és la dona, no és la dona, és tanmateix la incompatibilitat, incompatibilitat, incompatibilitat de les canonades i el teixit de la lluna.